Bon dia, companyes. S'aveïnen uns mesos carregats d'activitat política i per això avançarem un calendari d'esdeveniments pròxims per a donar a conèixer els dies i les temàtiques de les trobades. Per a començar, el dia 21 de febrer a les 4 de la vesprada se celebrarà en la nostra seu d'Alacant una important reunió del Consell Ciutadà Valencià, la primera després de concloure el nostre procés de renovació intercomarcal, en la qual comptarem amb els nous representants triats directament des dels cercles. Més tard, a les 7 de la vesprada, celebrarem una trobada on comptarem amb convidades molt especials per a parlar sobre els discursos d'odi i com enfrontar-los, un tema que lamentablement és de rabiosa actualitat amb l'auge del trumpisme i els seus seguidors a Espanya que estan plantejant polítiques migratòries racistes que atenten contra els drets humans, que hi ha agressions a persones trans, que el govern ha abandonat les transformacions feministes, mentre veiem a masclistes com Rubiales mentir en seu judicial sent el perfecte representant de la cultura de la violació. El dia després, dissabte 22 de febrer, tindrà lloc a València la jornada participativa ecologista que començarà a les 10 del matí en el centre Octubre. Es tracta d'una jornada de treball en comú per a repensar el model que volem en el nostre territori, havent comprovat després de la Dana que el camí s'estava seguint ens porta directament a l'abisme. Necessitem una reconstrucció en clau ecològica que tinga en compte totes les esferes de la vida dels valencians i dels valencianes i que compte amb la seva participació. A més, estem satisfets per la feina feta, ja que el jutjat de Catarroja ha admès a tràmit la denúncia per la gestió de la Dana i ens podrem personar com a acusació popular en el procés judicial. És una victòria no per a nosaltres, sinó per a les víctimes de la nefasta gestió que els responsables que hi ha a les institucions realitzaren durant la catàstrofe i posteriorment. No pararem fins que els culpables siguin declarats com a tal. Com sabreu, acaba de convocar-se la 5a Assemblea Ciutadana de Podemos. Aquest procés, que comptarà amb la implicació de tota la militància, tindrà una primera fase local, on tots els cercles podran fer propostes i aportacions, així com designar enllaços que participaran amb veu i vot a la trobada autonòmica que se celebrarà el 2 de març en el Jardí Botànic de València i que serà el fòrum de debat autonòmic que decidirà quines són les propostes majoritàries i, per tant, el sentit general de la militància valenciana de Podemos. Us convidem a tots i a totes a participar d'aquest procés i decidir quines seran les nostres línies polítiques i la nostra organització els pròxims anys i amb un objectiu clar en aquesta 5a assemblea. Tornar a posar en peu una esquerra forta, amb voluntat de canviar les coses, que no estiga subordinada als desitjos del PSOE, amb ambició política, perquè a Espanya tornen a passar les coses que el nostre país necessita, encara que el PSOE no vulga, amb condició de possibilitat perquè parem a la dreta. Podem PV serà present d'una forma activa en aquest procés assembleari. És important estar llestos per a qualsevol situació dins d'un moment de debilitat governamental on tot pot passar i requereix que existisca una esquerra forta i no subordinada al PSOE i que tinga com a objectiu millorar la vida de la gent. I per descomptat, el 8 de març, com cada any, eixirem als carrers amb més orgull que mai per a defensar els drets conquistats per les dones en un context de retrocés on s'estan qüestionant moltes de les victòries feministes. És fonamental continuar pressionant i lluitant per a tombar aquesta ona reaccionària i assentar d'una vegada els valors feministes en la societat. Amb tot això i amb les dates marcades en el calendari, ens veiem en les places i en els carrers. Una abraçada forta.